Gràcies. A vosaltres. Estarem pendents de tot el que passa al cap de setmana. Ramon, gràcies. A tu. Sergi, a tu també. Doncs va, nosaltres anem a entrevistar el Salvador Vergés, diputat de Junts al Parlament, que ja tenim aquí esperant el Cafè d'Idees. Renfe en B d'Espanya, si em permeten la metàfora, és com un pop malèfic, monstruós, amb el cap a Madrid, evidentment, que amb els seus tentacles en forma de vies de tren el que fa és que ens oprimeix i ens ofega. La solució no és ni immediata ni fàcil, però ho solucionarem. El govern hauria d'haver liderat un traspàs que fos un traspàs real, un traspàs 100% català, integral. No ho ha fet. Està fent un traspàs que és absolutament una estafa, una aixecada de camisa. És una presa de pèl en majúscules i per a nosaltres no pot seguir ni un dia més al capdavant del seu departament. Ni tan sols ha tingut la capacitat de presentar i d'executar un pla de xoc, com li hem exigit des del nostre grup parlamentari, amb solucions immediates per resoldre l'actual desgavell ferroviari. El nombre de trens disponibles en aquest moment és absolutament insuficient i que alhora també tenim molts convois immobilitzats. De fet, l'estimació que tenim, treballat conjuntament amb Renfe, és que el 24% del material rodant inventariat en aquests moments no està operatiu. Nosaltres tot el que sigui Renfe no ens interessa. Nosaltres el que volem és fer fora la Renfe de Catalunya. Salvador Vergés, molt bon dia. Bon dia. Com està després del que va passar ahir al Parlament? Bé, jo crec que va ser un debat prou productiu, en què vam poder expressar des de Junts per Catalunya quin és el nostre pla de xoc, vam poder denunciar el dèficit d'inversions històric i vam poder explicar i desglossar el nostre model de traspàs de Rodalies. Ara ho diu, desinversió històrica, amb això també ho deia Sílvia Paneque, la consellera, no el van convèncer les seves explicacions? No, perquè aquesta desinversió històrica, diguem-ne, es remunta moltes dècades enrere, a les quals aquí els culpables han estat governs del PP, del PSOE, però també amb la participació del PSC. No podem oblidar que des del 2018 fins al 2025 els presidents de Renfe han tingut el carnet del PSC, o que durant 3 anys la ministra de Transports, l'exalcaldessa de Gavà, evidentment, és una persona del PSC. Per tant, el PSC aquí no pot defugir, no pot callar i no pot fer com ha estat fent aquesta legislatura i l'anterior, votant en contra quan nosaltres al Parlament reclamem que es paguin aquestes inversions pendents per part de l'Estat. Junts i Esquerra no fan autocrítica de quan vostès en van ser responsables? Nosaltres podem fer l'autocrítica que faci falta, però la realitat és que el servei de qui depèn és de l'Estat espanyol, les inversions. Renfe i Adif són empreses estatals i nosaltres en particular el que hem demostrat junts és que el model de ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, dins les eines que hem pogut tenir, que són molt poques, perquè nosaltres mai hem pogut tenir ni les vies ni els trens, doncs hem pogut fer que sigui un model que els usuaris, de fet, el qualifiquen amb un índex de satisfacció de notable, mentre que l'índex de satisfacció que posen a Renfe és un suspès. Per tant, queda palès que la feina s'ha fet ben feta per part nostra. El que passa que la consellera Paneque porta 100 mesos al càrrec. No li sembla injust reprovar-la? Més que injust, jo diria, quan et poses en política i tens una situació com la que tens, que és, evidentment, Renfe no ha funcionat durant anys i anys, dècades, deia, però és evident també que en els darrers mesos, les darreres setmanes, el caos que estem visquent és absolutament ja vergonyós, humiliant, és a més premeditat, que això és més greu, i per tant la persona que hi ha al capdavant, en aquest cas la consellera Sílvia Paneque, s'ha mostrat incompetent per poder donar la volta a aquesta situació. Per tant, el que ha de fer, nosaltres ho vam demanar la setmana passada, és dimitir. Si no dimiteix, el Parlament el que ha fet és reprovar-la i demanar que el govern la cessi. És la conseqüència del caos de Rodalies que tenim. Li critiquen que no planti cara a Adif i Renfe. Jo li pregunto, un conseller de Junts, vostè, què farien en la seva situació ara mateix? Nosaltres faríem el que hem presentat en les nostres propostes de resolució, que és, primer, un pla de xoc. A més, som l'únic partit que l'hem presentat territorialitzat a nivell de tot Catalunya, amb mesures realment eficients per donar la volta des del
del minut zero aquesta situació, i a partir d'aquí la solució estructural, a banda de denunciar, que ja ho fem cada dia, ho fem aquí, ho fem a Madrid, la desinversió històrica en infraestructures de l'Estat, doncs poder presentar el nostre model de traspàs, un traspàs que sigui integral de totes les línies, que sigui amb els recursos, que sigui fet dins aquesta legislatura i que sigui 100% català per poder fer política ferroviària amb el model de ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya degudament reforçat, òbviament que sí. L'altre dia passava per aquí José Zaragoza, passava, no? El vam convidar, vam fer-li una entrevista, i va assenyalar que governs de Junts i Esquerra, ara que fèiem l'autocrítica sobretot de governs socialistes, em deia vostè, no tant dels independentistes, i va dir que només estaven pendents de la independència quan van governar, que d'això de Rodalies o de la gestió del dia a dia dels catalans no hi van fer res. Jo diria que José Zaragoza va dir alguna cosa més que això. De fet, va dir i va reconèixer que la desinversió, en tot cas, és premeditada. Jo crec que això és molt i molt greu, que un representant del PSC digui que aquesta desinversió és premeditada. A més, és paradoxal, perquè si els catalans, diguem-ne, històricament, hem set gent emprenedora, hem set gent productiva, i Espanya ens ha espoliat els recursos, si segueixen amb aquesta, diguem-ne, desinversió en infraestructures i ens van ofegant, al final no quedarà res per espoliar. Per tant, no sé exactament quina és la seva tàctica. Qualsevol cas, com deia, queda palès que els noms que hi ha hagut a Renfe, que hi ha hagut al Ministeri de Transport, són gent del PSC i, per tant, el que no poden fer de cap manera és centrifugar les culpes a governs anteriors. Però té raó quan diu que es van centrar massa en la independència i poc amb el que li passava a la ciutadania catalana? Jo crec que no. O sigui, s'ha demostrat. El president Illa sempre parla de gestió. Ara toca gestionar i ens hem de deixar de qualsevol història. De fet, li dic de la gestió perquè també vam tenir aquí representants de plataformes, d'usuaris de Renfe, vam tenir experts, vam tenir la vessant política per fer una mena de radiografia de què estava passant i ells parlaven de gestió. Sí, parlaven de gestió. Que no s'ha gestionat mai bé. Però fixin-se que el president Illa, quan parla de gestió, resulta que no se n'estan sortint. I portem ja 7 mesos i el caos de Rodalies és absolutament inacceptable. Nosaltres què li recriminem? Que la gestió sense defensar la nació, que és el que està passant, perquè ell no defensa la nació ni aquí, ni a Madrid, ni a Perpinyà, ell no es planta mai davant de l'amo de Madrid. De fet, el problema ja no és tant que ell no vulgui fer enfadar l'amo de Madrid, sinó que el govern socialista és l'amo de Madrid aquí. Llavors, no defensant aquesta nació, no pot fer una bona gestió. Però anem més enllà. Si el que volem és la gestió del país que ens mereixeríem realment, el que necessitem és la independència. Sense la independència no podrem resoldre mai de la vida els problemes que tenim de dèficit d'infraestructures. En particular, sense fer fora Renfe i Adif de Catalunya, sense ser independents d'aquests poders de l'Estat aquí, nosaltres mai podrem tenir un servei ferroviari com Déu mana i que és el que precisament estan reclamant les plataformes amb les quals nosaltres hem estat, evidentment, molt en contacte i ens hem fet nostres moltes de les reivindicacions que li deia abans en aquest pla de xoc que hem presentat a les propostes de resolució i que s'han aprovat al Parlament. Em repeteix el que va dir el Parlament, ho va dir amb vehemència, volem fer fora Renfe de Catalunya, però no sé si és incoherent dir això i que persones afins a Junts entrin al Consell d'Administració precisament de Renfe. De cap manera. Nosaltres no ens fa res reconèixer una tàctica de guerra de cavall de Troia. Si partits com els Comuns, com Esquerra Republicana, el que fan és pactar un traspàs amb els socialistes en el qual seguim tinguent Renfe a dins d'aquest model de traspàs, nosaltres el que hem de fer és posar persones independents, persones reputades, en aquest cas, vostè em deia, l'Eduard Gràcia és una persona amb un currículum exemplar, és un currículum tècnic ferroviari, ell forma part de Fermet, que és el lobby europeu més reputat. De fet, en Joan Amorós, el seu president, abans d'ahir mateix reconeixia en una entrevista que el traspàs que ha pactat Esquerra i Socialista és un traspàs que no va enlloc. Per tant, nosaltres posar una persona independent i que hi entengui allà dins perquè pugui defensar els interessos dels catalans des de dintre, i tant que sí, en traiem pit de fer-ho. I ho seguirem fent. Té una estratègia, doncs, posar-lo dins? És acabar amb Renfe a Catalunya? El seu paper quin és? Mentre el govern de Catalunya estigui format per partits que el que defensen i el que pacten és un traspàs en el qual resulta que la Generalitat de Catalunya està en minoria a dintre d'aquesta empresa mixta, 49,99%, en què és una filial de la Renfe i en què l'estat espanyol té dret de veto a les decisions estratègiques, en què segueix operant Renfe, en què la infraestructura inclosa l'R1 segueix sent d'Adif, en què no estan consignats ni els recursos ni els terminis. Nosaltres, amb aquest marc, evidentment que ens posarem a dins a intentar resoldre i defensar els interessos dels catalans des d'on faci falta. I no li sembla un primer pas per aquest traspàs que vostè diu, que ja va dir també un dia que era un fals traspàs? Sí, no, de cap manera. No és un primer pas i d'aquí 2 anys, com s'està plantejant, poder-ho gestionar íntegrament des de Catalunya?
No és una bona notícia? No, jo estic convençut que aquesta és una idea errònia. A vegades hi ha qui vol vendre la moto de que fer petits passos ens acosta l'objectiu. El problema és que quan fas un mal pas, com és aquest, que no és un traspàs, és un mal pas perquè enquista encara més el problema de tenir Renfe a dintre, el que fas és allunyar-te de l'objectiu. Nosaltres el que volem és un traspàs que sigui dins d'aquesta legislatura de la mà d'IFERCAT i de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, o sigui, que sigui 100% català i que ens permeti fer política ferroviària. És sortir d'aquest model radial de Renfe que persones com jo, que vivim a la Garrotxa, resulta que per anar a Lleida hem de passar sempre pels colls d'ampolla de Barcelona. Això no pot ser. Nosaltres volem un model que sigui que sigui mallat, precisament, que sigui policèntric, que sigui integral, que sigui integrat i que sigui intermodal. I per què creu que Esquerra està acceptant aquestes condicions? Això potser els hauria de demanar amb ells. Però com s'ho explica, vostè? No m'ho explico, No s'ho explica. de cap manera. Que un partit que se suposa independentista estigui acceptant que seguim perpetuant el model de Renfe, d'Adif i de l'estat espanyol posats aquí a Catalunya, en què aquesta empresa és la metàfora d'aquesta dominació espanyola sobre Catalunya, jo no m'ho explico. Li vull preguntar per les relacions amb Esquerra. Com estan? Perquè vam veure sintonia a Waterloo, això amb el president Puigdemont, amb Oriol Junqueras, però Rufián al Congrés els ha titllat de rates, de miserables a les xarxes. Com estan les coses? Amb quina foto ens hem de quedar? Jo diria que les relacions són bones. Jo visc al Parlament, no visc al Congrés. Les relacions són bones. Jo personalment tinc bona relació amb els companys diputats d'Esquerra. Hem d'anar tots junts, i això ho tenim claríssim. I en tot cas, les declaracions que pugui haver fet Gabriel Rufián al Parlament jo crec que es desacrediten per si soles. El considera un company, un adversari polític? Aquí. El Rufián? Un company no, de cap manera. És una persona que està molt equivocada. Amb què? Amb les formes, amb com ens tracta. Però jo crec i vull pensar que no és representatiu d'una Esquerra Republicana amb la qual nosaltres, i tant que sí, ens volem entendre. Ens quedarem amb això, doncs. Molt bé. Li vull preguntar per una altra qüestió. Avui les portades, ara fèiem el repàs amb els companys, van plenes. El CEO, que diu que si se celebressin eleccions, Aliança Catalana multiplicaria per 5 el seu resultat, Junts baixaria de 35 a 27 diputats. Estan preocupats? Quina anàlisi en feu des del partit? No, perquè, miri, li donaré la mateixa resposta que li donaria, li soc molt sincer, si el CEO ens hagués dit que nosaltres traiem 75 diputats. O sigui, el CEO ha quedat demostrat en els comicis darrers, tant al Parlament com, per exemple, el cas de l'Ajuntament de Barcelona amb Xavier Trias, que té una credibilitat zero demostrada. Per tant, nosaltres... Però abans sí eren creïbles. Ara no, i abans sí, o mai? En els darrers comicis, diguem, els darrers anys, el que s'ha anat publicant no l'han encertat mai. Per tant, l'enquesta que hagi sortit ara, que a més, no sé si hi ha 200 enquestes a tot Girona i 100 i pico, no tinc els números exactes, però són d'aquesta ordre de magnitud, a Tarragona, ells sabran quines enquestes fan. En tot cas, el que és segur és que no reflecteix de cap manera tampoc la desfeta del govern, per exemple, i el Parlament, en què s'acaba demanant el cessament de la consellera Paneque. Que això és una doble crisi, i ho vull destacar, perquè no només és que es demani el cessament de la consellera Paneque, sinó que és amb els vots que ho fan possible del tripartit. Per tant, el tripartit que ha permès la investidura, si el govern, diguem-ne, s'ha format escoltant el Parlament per la investidura, també l'ha d'escoltar a l'hora de destituir. Veurem què fa en aquest cas el govern socialista i el president Illa. Segueixo amb el seu, si no li importa. Perquè surt després que es decidís per part de Junts no participar a la moció de censura a Sílvia Orriols. Consideren que es van equivocar? No, en absolut. Va ser una decisió consensuada i que la teníem molt clara tant des de nivell nacional com des de nivell local. A més, jo això sí que hi vaig participar personalment i va ser un procés, diria, bonic i d'enfortiment del partit, que teníem clar quina era la decisió que havíem de prendre en aquest sentit. Llavors és partidari de mantenir el cordó sanitari? Li dic perquè vostè és d'Olot. Sí. Crec que allà Aliança Catalana també està creixent. Aliança Catalana no té representació a l'Ajuntament d'Olot. A més a més, tenim un nou alcalde que fa i farà molta feina. I un nou alcalde que diu s'ha de frenar d'una manera bastant radical l'arribada massiva de gent per mantenir l'estat del benestar.
comparteix aquestes declaracions i està d'acord? Nosaltres tenim clar que els grans partits, i nosaltres també, i això hem entomat el mea culpa, diguem-ne, no ens hem cuidat prou de temes que la societat, la ciutadania ens ha anat reclamant. Un d'ells és la immigració. Nosaltres estem demostrant, i en fets, si no en paraules, que ja no només és que vulguem cuidar-nos-en, sinó que, a més, podrem cuidar-nos-en. Perquè el que hem aconseguit és, en la negociació amb Madrid, de tenir les competències integrals en immigració. Això ens permetrà dimensionar el país en base als recursos que tenim, poder fer contractació en origen i poder integrar, perquè sense integració no tindrem negació. I aquesta integració la farem en base a drets i deures, però, i això és una mica en la línia del que diu l'alcalde, aquests drets han de ser el premi dels deures. I quins deures? Doncs els deures que es defineixen en una catalanitat que ja no només és la llengua i la cultura, com sempre ha estat, sinó que també són els valors cívics. Per tant, en aquest marc és en el qual nosaltres enfocarem les nostres iniciatives en immigració. Torno a l'estat del benestar, perquè l'alcalde deia això, els immigrants venen de manera radical, una arribada massiva de gent per mantenir l'estat del benestar. Vostè creu que estan col·lapsant el sistema sanitari, per exemple, els migrants? Jo crec que el fet de no tenir les competències, de no poder gestionar la immigració, doncs sí, ha fet que estiguem fent que la immigració acabi col·lapsant-nos. Per què? Perquè no tenim els recursos per poder-ho gestionar. És que ens mirem amb dades, senyor Vergés. Tinc aquí dades que diuen dels 16 milions de consultes mèdiques que es fan a l'any a Espanya, només l'11% són de persones migrants. No sé si això és un col·lapse del sistema sanitari. Parlem del sistema sanitari, parlem dels ajuntaments, per exemple. El fet que els ajuntaments hi hagi l'obligació d'empadronament, evidentment, però que no tinguin els recursos associats, i aquests recursos no els tenen perquè des de la Generalitat no hi ha capacitat de poder donar prou recursos als ajuntaments, perquè tenim un espoli fiscal de 22.000 milions d'euros amb Espanya i un dèficit d'inversions històric acumulat de 51.000 milions d'euros, si vol de 40.000 segons Foment del Treball, perquè no ens puguin dir que tirem de fons massa independentistes. Tot això que acaba provocant? Doncs que la immigració, si tu no la pots gestionar i simplement vas rebent tothom qui et ve, però tu no tens els recursos per gestionar-la, en el fons és una forma de maltracte als migrants. Ho és, perquè tu els acceptes, els tens aquí, però no els hi podràs donar els serveis que corresponen. Per tant, les seves necessitats laborals no es corresponen amb les teves oportunitats i amb la teva capacitat de poder-li donar els recursos. Necessitem poder dimensionar quin país volem i quin país tenim en base als nostres recursos i a partir d'aquí, sí, llavors poder gestionar la immigració gràcies a les competències que Junts per Catalunya hem aconseguit a la negociació. I creu que podran tirar-ho endavant? Que es podrà aprovar aquesta delegació de competències? Podemos els titlla de racistes. No sé si estan negociant amb ells. Jo espero que el Partit Socialista sàpiga resoldre els seus problemes interns amb els socis de coalició. En tot cas, nosaltres tenim un acord ferm amb el Partit Socialista per poder tenir les competències d'immigració, que són les competències integrals. I no dubta que això sigui una realitat? No, en absolut. Míriam Nogueras parlava d'exigir el català com a requisit per obtenir un permís de residència. Encara ho mantenen, això? Sí. Tot i que, per exemple, la ministra Elma Said va estar aquí amb la Gemma i li va dir que això no passaria. El català per nosaltres és una línia vermella, és evident que això està negociat també, absolutament en risc. Sí, l'acord, diguem-ne, l'hem explicat des de Madrid, que és des d'on s'ha negociat, òbviament. El català és una línia vermella absoluta per nosaltres, està en risc i, a més, davant d'això, ens trobem, si m'ho permet, amb un govern socialista que el que fa és que no té aquesta lleialtat amb la llengua, sinó que utilitza el català en xarxes socials, en actes oficials, l'ha utilitzat en el Parlament i això és molt greu i, per tant, nosaltres el que demanem és que el govern d'aquí sigui el primer que s'abanderi amb la defensa d'aquesta llengua catalana. El veig molt convençut que tirarà endavant. Sí. I amb les condicions que vostès han plantejat. Però és que Moncloa ha dit per activa i per passiva que no podran fer-ho perquè la llei que s'aplicarà serà l'espanyola. Temps al temps. Quant de temps estem parlant? Nosaltres tenim un acord molt clar, negociat, i que té uns termes que expliquen el que vostè em demana amb llengua, amb seguretat, amb control de fronteres, amb els CIEs, amb els documents d'identitat. Està desglosat perfectament i explicat què inclou aquest acord integral d'immigració i això és el que nosaltres estem convençuts que s'aplicarà. Torno al CEO.
perquè per primera vegada, des del procés, la independència cau per sota del 40%. Vostès creuen que han contribuït a aquesta davallada? No. Jo crec que, evidentment, venim d'un procés molt intens, des del referèndum d'octubre del 2017, i, evidentment, ara la gent passa per una etapa en què cal que quedi clar, i en aquests moments està quedant molt clar, que un govern autonomista, de fet, ells diuen que volen governar per tothom i estan demostrant que no poden governar ni pels seus votants, ni pels votants, si em permet, del Baix Llobregat, que tenen majoria, que estan agafant cada dia Rodalies. Per tant, això va calant, és una pluja fina que el que fa és tornar a realçar la idea ferma de que la independència és l'única solució que tenim al nostre país per realment tenir el país i els serveis que ens mereixem. I no creu que la gent que s'ha encastat, per exemple, pugui pensar que vostès han canviat d'estratègia, passat de parlar de la independència a negociar amb Pedro Sánchez? Això no creu que els estigui passant factura, aquesta estratègia? Jo crec que no, que al contrari. Si nosaltres el que defensem és que el nostre objectiu és la independència, serà sempre la independència. De fet, nosaltres som el partit que realment està marcant el camí per aconseguir la independència, però que mentrestant, independència. Sempre diem això, mentrestant independència. Què vol dir? Que qualsevol pas que fem pel mig ens ha d'acostar a la independència. I en aquest sentit torno al que deia, el traspàs de Rodalies, que era el tema d'avui, que hi ha pactat, precisament són passos que no ens acosten a la independència, en aquest cas, de Renfe, Adif i de l'estat espanyol, sinó que ens enquisten un model que fa que encara perpetuï més aquest domini de Renfe a Catalunya. Vaig per Laura Borràs, perquè la Fiscalia ha paralitzat aquesta setmana la seva entrada a la presó, ella ho va sol·licitar. Creu que el govern espanyol l'ha d'indultar? Nosaltres, qualsevol notícia que vagi en el sentit de resoldre aquest problema, que és evidentment una causa de carnissament de la justícia espanyola amb Laura Borràs, que és un cas claríssim i reconegut des de gent de molt de prestigi, juristes, que és un cas de lawfare, ens alegrem, evidentment, que vagin endavant. No per lawfare. Però hi ha hagut un acarnissament evident a la presidenta Laura Borràs. Llavors l'ha d'indultar? Ja dic, qualsevol notícia que hi hagi en aquest sentit que afavoreixi que es pugui resoldre aquesta qüestió, doncs nosaltres ens n'alegrarem, i tant que sí. Hi havia una última hora sobre el salari mínim interprofessional. No hi ha hagut acord per haver de tributar aquesta darrera pujada que va anunciar la Yolanda Díaz. Estaven negociant amb Hisenda. No sé si m'ho pot valorar, perquè vostès per Catalunya demanaven que sí que fos així, oi? Sí, nosaltres el que sempre defensem és que el cost de la vida aquí a Catalunya no és el mateix que a altres llocs de l'Estat i que, per tant, el que hem de tenir és un salari mínim interprofessional que sigui referenciat a aquests costos aquí a Catalunya. I, evidentment, sempre ajudant a les empreses, als sectors que no puguin, diguem-ne, de manera fàcil anar aconseguint aquests objectius de salari per als treballadors. Però necessitem que la gent aquí es pugui permetre un salari que els hi possibiliti poder-se emancipar els joves, poder tenir accés a l'habitatge, poder viure dignament. És molt trist que haguem d'estar parlant d'això quan nosaltres hem de donar 22.000 milions d'euros cada any a l'estat espanyol. Més que donar, ens els agafen. Si tinguéssim aquests diners, evidentment, tot això no tindria cap problema en poder ser aplicat. Això també ho estan negociant, no? Dins el marc de l'acord de Ginebra, evidentment, hi ha també la qüestió del concert econòmic. Nosaltres negociem a màxims. Nosaltres el que volem és resoldre els problemes a màxims. I ho hem demostrat amb l'amnistia, ho hem demostrat amb la immigració i ho demostrem en qualsevol qüestió que negociem amb l'estat espanyol. Ara quina és la següent carpeta? N'hi ha diverses d'obertes. El català a Europa, per exemple. I com està? Jo no formo part d'aquesta taula de negociació a Ginebra. Sé que és un tema clau, un tema que s'està treballant i espero que puguem tenir bones notícies. Senyor Vergés, acabo. No sé si vostè agafa el tren. I tant. Des d'on l'agafa? Des de Vic, per exemple. El problema és que una línia complicada. Sí, però Olot era dels llocs primers on vam tenir tren i, paradoxalment, resulta que ara no tenim tren. I per anar a agafar el tren hem d'agafar la Teissa des de la Vall d'en Baix, en aquest cas, anar fins a Vic i a Vic agafar el tren. I si vull anar a Lleida, com li deia abans, he de passar pels colls d'Ampolla de Barcelona i llavors anar a Lleida. Si vull anar a Manresa, he de passar pel coll d'Ampolla de Barcelona i anar a Manresa. Per què? Perquè tenim una Renfe i una Adif que ens han marcat un sistema absolutament radial, a imatge i semblança
semblança de la radialitat i del sistema centralista que a Madrid impera a tot Espanya. I el que diu precisament des de Madrid el ministre Puente, i també ha replicat aquí la consellera Paneque, que és el moment en què s'estan fent més inversions i, per tant, més obres, i això està dificultant tot el servei, perquè, clar, mentre una cosa està parada no pot funcionar la línia, és una manera d'anar avançant, tampoc. El que diu el ministre Puente és absolutament vergonyós, i el que jo no entenc és que el govern d'aquí, el govern socialista, el president Illa, no surtin a dir que no hi ha dret al que està dient el ministre Puente. El ministre Puente està dient que si no volem problemes no invertiran. Escolti, vostè forma part del problema de no haver invertit durant dècades. I ara aquí que hi posen 4 duros, resulta que el problema del caos de Renfe que estem visquent, que és vergonyós, serà perquè estan invertint 4 duros. I el sobre ens està amenaçant de que si no volem problemes doncs deixaran d'invertir. No, deixar d'invertir és el que han fet totes aquestes dècades, per tant, la lluita és una altra i ell s'hauria d'avergonyir d'aquestes paraules. Salvador Vergés, moltes gràcies per venir avui al Cafè d'Idees. Molt bon dia. Gràcies a vosaltres. Bon dia.